Felicitats pel desè aniversari a Prop a Cultura, perquè tots necessitem la cultura. I si no fos per vosaltres, no sé què faríem. Tots necessitem la cultura. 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 Moltes felicitats al projecte A Prop a Cultura i que quedi clar que tots necessitem la cultura. Felicitats pel desè aniversari de Prop a Cultura perquè tots necessitem la cultura. Que aprofiti. A Prop a Cultura, 10 anys obrint portes.